Hola, Solsona, què tal? Com estem? Estic aquí gravant un altre vídeo, que hi ha molt soroll perquè hi ha roba estesa. Anem a gravar la continuació del vídeo de l'altre dia, ¿vale? De breakdance, de footworks. Anem a fer uns quants footworks més i això, anem a fer el freestep, crec jo, i farem el kick, ¿vale? Que són fàcils. El freestep és més difícil, ¿vale? Però pels que aneu practicant els altres, doncs també us fico l'altre perquè realment jo sé que podeu. Anem a escalfar primer, ¿vale? Com fèiem l'altre dia. Si us en recordeu, hem de... Sobretot les muñeques, ¿vale? Perquè anem al terra. ¿Vale? Una estoneta així i una estoneta així, ¿vale? Cap als dos cantons. ¿Vale? Estirem les mans, també. Ens esperem una estoneta. ¿Vale? Compteu fins a 10. I l'altre cantó també. 1... Vale? Jo ho faig menys perquè ja he escalfat una miqueta abans de gravar el vídeo i no passa res, vale? Però vosaltres, sobretot, aguanteu 10 segons o així, vale? I estarà perfecte. També una miqueta la cadera, vale? Perquè baixarem a baix. Ben gran. Cap als dos cantons. I els genolls, vale? Cap a dintre, cap a fora, vale? Amb els peus junts, això. I cap a dintre i cap a fora amb els dos peus. Vale? Sempre abans de fer aquestes coses hem d'escalfar una miqueta, vale? Cap a dintre. Vale, recordeu una miqueta, perquè això sempre va bé, el del tema de la posició bàsica, vale? Sempre sobre les puntes, el peu pla, mai, vale? Sobre les puntes i m'assec sobre els meus talons, vale? Per saber si això està bé, doncs provo a jugar, fico les mans, pum, pum, pico, tinc que poder girar també, vale? Pum, tinc que poder canviar, tinc que poder aguantar-me, vale? Fent això també escalfem una miqueta, vale? Una bona forma d'escalfar i practicar això és anar amb la cadera, sense ficar el peu pla mai, fer aquests jocs, vale? També va superbé per aprendre, i si ens cansem, ens aixequem una miqueta i sacsegem, vale? I mica en mica anem aguantant resistència i se'ns va fent més amè. Vale? L'altre dia vam fer el six step, si us en recordeu que era aquest de fer així, trepitjar, passar, bum. Vale? Anem a fer el three step, vale? Que no són 6, sinó que són 3. Vale? El que farem és, si jo començo així, que és com la part de darrere del three step, vale? Del six step, perdó, el que faré és, si vaig cap a... Si soc dretà, vale? El que faré és la cama dreta, que és aquesta que tinc aquí, l'envio cap allà. Sí? En un salt. Pum. D'aquí, salto, m'asseca a l'esquerra i trec la dreta. Sí? Aquest és l'1. 1, canviar és 2, i hi ha un moment que està enmig, que és I, per ficar la mà a l'altre cantó. Vale? Sí? Tornem a començar. 1, i canvio, i el que faré és l'esquerra se'n va cap a la meva diagonal de la dreta, vale? I estic com estava abans, però de l'altre cantó, vale? I això es pot continuar. 1, 2, canvio, 3. 1, 2, canvio, 3. Vale? Això quan ho feu, vigileu que al terra no hi hagi porqueries, vale? Perquè no us fem mal i tal. I això és el three step, vale? És 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dreta, esquerra, obrir. Dreta, esquerra, obrir. Vale? Ho faig una miqueta perquè ho veieu. Vale? I com al six step tinc uns focus, no? Si jo m'he començat mirant cap allà, ara és al revés. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Vale? I ja està. Teníem el six step, tenim el three step, i ara anem a fer el kick, vale? Que és molt fàcil. És tan senzill com estic en posició bàsica, trec una cama, per exemple a la dreta, i el que faré és el genoll, buscar l'altre genoll. Vale? Fico la mà esquerra i amb l'esquerra dono una patada. Pum. I torno. I canvio, i el mateix. Genoll dret, amb genoll esquerra i patada. Pum. I torno. Vale? El que intentarem, em ficaré de cantó perquè ho veieu millor,
és que la cama que dona la patada quedi maca, faci un angle de 90 graus, si podem. Pam! Que no estigui ni aquí ni aquí, no? Que estigui pues, bastant ordenada. I torno. Vale? Ja està. Aquí tenim el kick. Seria pum, kick. Torno, si voleu fer-ho seguit podeu fer-ho també així. Kick. Torno, me'n vaig, kick. Torno, me'n vaig, kick. Vale? O fer més vegades al mateix cantó o el que sigui, vale? Ja sabeu que sempre podem jugar. Vale? Bueno, doncs practiqueu, vale? I us aniré passant més vídeos d'aquests. Una abraçada...